Benvolguts i benvolgudes, una salutació a tothom i un agraïment per haver posat en marxa aquests premis. Tots sabem que la supervivència de les llengües es deu als seus parlants, que les llengües moren quan es deixen de fer servir, quan perden l'ús social, i que per prevenir justament les amenaces que especialment les llengües petites tenen, cal que hi hagi estímuls que facin que la supervivència estigui garantida. Però finalment depèn també de tots nosaltres. I en aquest sentit, els emprenedors tenen una responsabilitat social lingüística molt important. És veritat que hi ha d'haver lleis que garanteixin els drets lingüístics dels nostres ciutadans, però és veritat que aquestes lleis no són respectades i que sovint s'utilitzen les lleis, en el cas de l'estat espanyol, per legislar, per imposar i per tancar la porta a que llengües petites, en relació al que és el volum de parlants, per exemple, del castellà, puguin fer. Per això a vegades la voluntat, la determinació, el compromís social lingüístic dels emprenedors s'ha d'honorar, s'ha de reconèixer, s'ha de posar en valor. Jo ho vull fer. Mireu, jo estic vivint en un país que té 3 llengües, el francès, el neerlandès i l'alemany, on no és gens difícil veure, de fet és sempre així, com es respecta l'etiquetatge, per exemple, o les comunicacions que toqui fer en aquestes 3 llengües. Tant se val si és un prospecte d'un medicament com si és un producte d'alt consum del supermercat. I això garanteix la convivència de les llengües i el respecte pels drets lingüístics de tothom. Això, tristament, encara un acte d'heroisme a l'estat espanyol, perquè no reconeix la pluralitat lingüística, la tolera, en el millor dels casos, però fa tot el possible perquè hi hagi una hegemonia d'una llengua per damunt de les altres. I és justament el que no volem els que som partidaris del multilingüisme, els que som partidaris de totes les llengües, dels que ens agrada que als nostres carrers es parlin moltes llengües, dels que no tenim no només res contra, en aquest cas, el castellà, sinó que l'estimem, que l'apreciem, que el volem entre nosaltres. I això cal i és perfectament compatible amb el respecte per la llengua catalana. Un dels espais, a part de la justícia, a part del cinema, on cal que progressi més és justament en l'àmbit de les iniciatives emprenedores, de, finalment, la comercialització. I sabem que no és fàcil, perquè a vegades hi ha gent que té interès a polititzar el que és un debat simplement de drets lingüístics. Per això agraeixo que hi hagi aquesta distinció als emprenedors que s'hagin significat per haver treballat a favor dels drets lingüístics del català. Però, de fet, treballar pels drets lingüístics del català és treballar pels drets lingüístics de la humanitat. Moltes gràcies i per molts anys.